necessitava. Només provava de preveure la reacció de la mare quan veiés el pa. Vaig obrir amb la meva clau. Volia anunciar la visita al banc, però ell se'n va avançar. Quina oloreta més bona! Va exclamar. És aquí on es cuinen les millors albergínies de Berlín? La mare va treure el cap des de la cuina i es va quedar muda, mirant de dalt a baix el paio que m'acompanyava, la closca tatuada, l'orella perforada, la caçadora estripada amb xinxetes, la cadena de ferro que li penjava del coll. L'he convidat a dinar, vaig dir. La mare em va mirar i va moure una mica el cap, com si no es pogués creure el que li deia. Després va tornar a mirar l'home. Qui és vostè? Li va preguntar. Em dic Thomas Noll. Tinc 26 anys i vaig néixer a Attendorf, a Suècia. Hi ha estat mai vostè en aquella part d'Alemanya? No, va dir la mare. Doncs és una bona terra. No hi ha la marxa ni l'ambient de Berlín, és clar. Això es troba a faltar. Per això vaig traslladar-me aquí. Som veïns. Visc a la casa ocupada d'aquí al costat. La setmana passada vaig conèixer el seu marit. el meu marit. La mare, incrèdula, no reaccionava. Sí, amb els de la comissió de veïns. Van venir a tirar-nos a cavalleria per sobre. El seu marit em deia que no podia dormir a causa del soroll del bar i que s'ha de llevar a quarts de 6. A quarts de 6. Vaig matisar jo. I avui he conegut el seu fill, que m'ha informat que vostè cuina de meravella. És o no és? La mare no va saber què dir i va arronsar les espatlles. Crec que sí, Va continuar en Thomas. perquè això fa una olor que ressuscitaria un mort. Són les albergínies? No, són carbassons farcits de carn. Millor encara, tinc una gana que perdo el coneixement. Però que t'has begut l'enteniment? Em vas cridar a la mare quan vam ser a la cuina i sense alçar gaire la veu. Com se t'ha acudit portar-lo a casa? Però tu has vist com va? No sabem ni qui és. M'ha fet pena, mare. El noi té gana i l'altre dia va ser molt amable amb el pare. No podem convidar a dinar a tota la gent que és amable amb nosaltres. On s'és vist això? I ara què fem? Doncs que dini, no et sembla? Que diniu amb nosaltres? Quan vam sortir de la cuina, la meva germana reia del que li explicava en Thomas. No hi tens res aquí al cap, em cridava sempre la mare. I per això, quan vaig agafar l'autobús i vaig arribar a Berlín, el primer que vaig fer va ser rapar-me i fer-me tatuar la teranyina. No hi tinc res, no, només teranyines. Com que la taula s'estava parada, només vam haver d'asseure'ns. La veritat és que el jove va ser molt amable i va fer riure la meva germana. No va deixar-li el plat i va jugar a la feina de la mare a la cuina.